Gràcies a la investigació contra el càncer, l'índex de supervivència de les persones amb aquesta malaltia s'ha incrementat al voltant d'un 20% durant els darrers 20 anys. Tot i així, es tracta d'un procés lent, on cada fàrmac amb el que s'aconsegueix allargar un dia més la vida d'aquestes persones és un petit èxit per als investigadors dels laboratoris oncològics. Per aquest motiu, associacions com OncoCardedeu destinen molts recursos econòmics a la investigació, a través de donacions a diferents laboratoris. A l'Institut Oncològic de la Vall d'Hebró, membres de l'associació han pogut veure com s'inverteixen les seves aportacions. Jo ho he vist fantàstic, ho he vist que dona moltes esperances, moltes, a moltes persones. El que passa, clar, també ens han fet baixar l'entusiasme perquè és lent. La investigació és una cosa que quan s'aconsegueix algun avenç important, doncs fins que pot arribar a la persona, doncs passen anys. Els diferents tipus de tumors cancerígens causen més de 100.000 morts anuals en tot l'estat. La possibilitat d'aconseguir la cura definitiva contra aquesta malaltia passa per dedicar més esforços a l'estudi i investigació contra el càncer i a continuar treballant amb l'objectiu de l'erradicació definitiva tant des dels grans laboratoris com des de les petites accions ciutadanes que la recolzen.